pacifista que ha quedat per sempre més a la memòria universal del Mahatma Gandhi. Aquest home justament invocava la pau en moments difícils pel seu país i pel seu objectiu, pel seu compromís. Avui ens trobem tots plegats per compartir els treballs que cada centre educatiu heu fet per fomentar la pau i les accions no violentes amb els conciutadans de Tàrrega. Però no hem escollit aquest dia perquè sí, ho hem fet perquè un dia com avui, però ja fa 63 anys, va morir un home bo, un home que, com vosaltres, també desitjava la pau i va fer de la seva vida una expressió del que pensava sobre la pau. Aquest home es deia Mahatma Gandhi. Aquestes aspiracions de la humanitat no poden ser unes paraules del llibre, sinó que han de guiar i inspirar la nostra manera de ser. Els maltractaments, l'explotació del treball, la destrucció del medi ambient són situacions que estan molt lluny de resoldre els conflictes i no fan altra cosa. Per aquesta raó, també avui, des d'aquí, volem reconèixer la tasca de totes aquelles persones i institucions que, com vosaltres, Paz, gris, guerra, maldita conciencia, perdida sin respeto a la vida. Paz, gris, guerra, maldita conciencia, perdida sin respeto.